Arnau Xirveches, la jove promesa de golf. No et flipis, André. Avui et porto un recopilatori amb els millors moments dels 18 forats al Mas Gorumbau amb l'Arnau Xirveches. No sé si ho recordes, però només podíem jugar amb el pitching wedge i el pad. I res, et recomano que et quedis fins al final del vídeo perquè hi ha tomes falses. Tio, sí, I unes perquè si et quantes. veus, saps? Quin professional. Sí, està conya. Avui estem... Vale, que facin. Crec que aconseguir arribar a dins ja ha estat un èxit, aquí. Molt bona. Molt bé, tio. Que bona. Sí que cau a la dreta, però no ho veig, saps? Ha caigut. Ha caigut i... Ha caigut. A mi va igual, jo diria que cau una mica d'esquerra a dreta. Passa fort per tirar-la en caiguda. Molt bé. Què, sensacions? Bones, de moment, home. Sí? Bones, bones. Vam sortir amb el pad? Podem sortir amb el pad? Home, algun dia s'ha de provar, eh? He agafat el puter, tio. Després, en sèrio, vam sortir amb el pad? Molt bona, tio. No estàs malament. Però ara ha d'entrar el pad. No està malament, diu el cabron. Molt bé. Perfecte. He tocat una branca i... se m'ha quedat allà al mig, tio. No he arribat ni a fairway. Ah, l'altre. Ha tocat branca. Bon forat, Andreu. Sí. Oh! Més 3 a més 4. Mai en primera volta. Molt irregulars. És bona. Molt bé. Ole. I 3 pats a l'altre. Ole, tu. Nefast. És que jo no entenc. No, és que no. I quantes vegades ho hem fet, no? 3 pats, tots? Moltíssimes. 4-2. 4-2. No, 4-3. 4-3, perdó. 4-3. 4-3. Tenint en compte està que estem malament. jugant tots els forats amb la P. Exacte. Ningú va dir que fos fàcil, Arnau. El que sí que és fàcil és subscriure't al canal. I gratis. Oh! Has tocat bandera! Oh, quina llàstima, tio.
tio, tocar bandera... Em pots fer alguna més aquest forat? L'has llegit al revés. Un altre bugui a la targeta. Ja passem al pont del Gorumbau, això significa que ja la cosa s'acaba. Cara trista. Para't. Ha passat. Carnau, com afrontaràs aquest forat? Jo crec que sí, que no. Vale. Sí, no sé, se m'ha acabat la bateria i he fet 3 pats aquí. El primer ha estat una merda, el segon quasi bé pitjor i el tercer ha entrat. Oportunitat de Verdi. Que bo, tio! Sortirà l'Arnau. Atenció, trago d'aigua fins i tot, aigua recuperadora. Beveu aigua, nois i noies. Estàs gravant un vídeo, bevent aigua, i dius que... I ara 2 cops em separen de la victòria. A veure què podem fer aquí, perquè jo no les tinc totes. Necessito un hole in one. 49 metres. Necessito un hole in one. 49 metres. Quin desastre, tio. Molt bé, Arnau. Enhorabona, guanyador. No, però molt ben jugat, tio. S'ha fet el que s'ha pogut, però... No, m'he passat molt bé, tio. Ha estat bé el repte. Sí. Bueno, aviam, es pot anar jugant, amb la P, però... Però no cada dia. No cada dia. Potser en comptes de pitch empat li haurien d'haver dit wedge empat, no? Forat 13, 98 metres, per poc... Merda. Forat 13, 98 metres. Per fi puc tirar amb la P. És el pal que agafaria. Gràcies per escoltar-me, senyor. És per netejar el pal, no us penseu que faig coses rares. Furiat. Què has dit? Furiat. Furiat. Anava a dir després curiós i se m'han barrejat les paraules, tio.